Anem amb un quart d'hora de retard, però bé, jo crec que anem més o menys bé. Per tancar la sessió del matí, començarem per la tarda a les 5 de, a les 3 de la tarda. Però per tancar la sessió del matí tenim la segona conferència de les jornades, una conferència que s'anomena Cura de continguts a biblioteques acadèmiques, a càrrec de Javier Guallar. Javier Guallar és llicenciat en Geografia i Història i en Informació i Documentació, subdirector de la revista Professional d'Informació, coordinador de l'anuari Cinquepi i coordinador de diverses col·leccions de llibres. També és professor de la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de l'UB, de la de Comunicació de Blanquerna i de la Facultat de Comunicació de la UIC i col·laborador docent també de la UOC. I coautor de diferents llibres, de Premsa Digital i Biblioteques de l'any 2010 i el Content Curator de l'any 2013. Molt bé, moltes gràcies, Javier. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair a l'organització l'oportunitat d'estar aquí amb vostès parlant de Content Curation, de cura de continguts. Bé, el plantejament de la xerrada d'ara, quan va convidar Llorenç a participar en aquestes jornades, era doncs d'apropar o explicar en què consisteix la cura de continguts i enfocar-la concretament a l'àmbit de les biblioteques acadèmiques i de recerca, on crec que bona part de vostès treballen en aquest sector. I per tant, aquesta serà la intenció d'aquesta xerrada, no? Doncs explicar què és la cura de continguts, en què consisteix, en com ha evolucionat fins ara, des que va néixer, i quin és el seu esperit. Explicar breument les estratègies principals o la metodologia principal al voltant d'aquest concepte i veure alguns exemples del que es fa o del que es pot fer en l'àmbit de les biblioteques acadèmiques. Aquesta seria la idea. Bé, per tant, he pensat en estructurar en aquestes tres parts. La central serà més breu i la tercera veurem alguns exemples del que es pot fer. Comencem pel què. I no sé si vostès, alguns de vosaltres, segur que sí, perquè alguns sí que conec que amb els quals he parlat o han participat en alguns dels tallers o xerrades que he fet sobre cura de continguts. Però en general, si no sabem què vol dir això, què vol dir content curation, podem dir intuïtivament que es tracta d'alguna mena de sistema de filtratge de continguts, un sistema per seleccionar continguts. Això podríem dir que estaríem d'acord. La imatge de l'embut de la informació, en aquest embut doncs, hi ha molta informació a la part de dalt i doncs, una informació més seleccionada, més necessària, que és la que es filtra, doncs això podríem dir que en això estem d'acord, que és cura de continguts, però són més coses, a més d'això, o és un tipus de sistema de filtratge de continguts, perquè sistemes per seleccionar continguts n'hi ha molts i vostès com a professionals de la documentació ho saben perfectament. Bé, per començar poso una definició, n'hi ha diverses, poso la que hem fet doncs, en Javier Leiva i jo en el nostre llibre, el Content Curator, que és la primera definició, o el primer llibre almenys, la primera definició no, puntualitzo, el primer llibre escrit en castellà sobre aquesta especialitat i té en aquests moments doncs, una mica més d'un any i uns mesos. No? Aquesta és la definició del nostre llibre i ho aniré seguint, és una definició llarga perquè intentava recollir, completar les diferents visions que s'havien fet fins a aquell moment i per tant jo diria que és una definició que recull totes les diferents aproximacions que es poden tenir en aquests moments davant de què és això de cura de continguts. Doncs vaig llegint i comentant. És un sistema, i això recalco que és un sistema perquè no és una acció esporàdica o puntual, sinó que ha de ser un sistema organitzat, per tant s'ha de preparar prèviament i ha de tenir una estructura determinada, és un sistema que porta a terme un especialista. Aquest especialista li donem un nom, que és Content Curator, és el nom, diguem, doncs, que ve dels orígens d'aquesta especialitat, però que també pot ser qualsevol de vostès, és a dir, qualsevol professional que utilitza aquesta activitat, que utilitza aquest sistema, doncs qualsevol, per exemple, en el cas de vostès,
bibliotecaris, documentalistes, que fan de content curators, o també investigadors que fan de content curators. Per tant, és un sistema que porta a terme un especialista. A títol individual o per una organització, és a dir, perquè es pot, podem parlar també de content curation feta per un mateix, com a nivell de marca personal, crec que és un dels àmbits que està creixent molt i que és realment molt rellevant, però també, o majoritàriament, s'entén que la content curation es fa per una organització. I consisteix en la cerca, selecció, caracterització i difusió contínua de contingut. Aquestes quatre accions són les quatre fases, almenys és tal com jo entenc el procés de content curation, que després ho explicaré més, són les quatre fases del procés de content curation: cerca, selecció, caracterització i difusió. La paraula contínua és rellevant en aquest sentit, és un procés continu davant o enfront de la idea d'un procés o una acció esporàdica o puntual. Per parlar de que existeix content curation, ha d'haver-hi aquesta intenció de crear un procés que té una continuïtat, que és regular en el temps. Continua del contingut més rellevant a partir de diverses fonts d'informació en la web sobre un tema o temes i àmbit o àmbit específics. És a dir, a partir de diverses fonts d'informació, bueno, aquesta part, diguem-ne, és la part que segurament vostès coneixen més a fons, quan parlo de content curation en altres sectors s'ha d'explicar més a fons això, però el treballar a partir de diverses fonts d'informació o conèixer quines són les millors fonts d'informació sobre un àmbit determinat és una funció que ha de tenir el content curator que vostès com a professionals entenen. No? I és important senyalar això sobre un tema, sobre un tema o diversos temes. La curació de continguts, la content curation, és temàtica, no? S'entén de manera temàtica, no es tracta de fer una acció miscel·lània o en temes molt dispersos, sinó que habitualment ha d'estar enfocada a un tema o diversos temes. És temàtica, enfocada a una audiència determinada. Un dels punts de vista claus en el que és la content curation és que hem d'estar pensant sempre en l'audiència. En el món web o en altres contextos. En el món web, que és la tendència majoritària quan parlem de cura de continguts, quasi sempre ens estem adreçant al món web, al món d'internet, al món de la informació digital. Però jo, en aquesta definició, obro també la porta, o intentem obrir la porta, doncs, que també en altres contextos es pot fer content curation. A nivell intern d'una organització també es pot fer servir aquest sistema. Intentant oferir un valor afegit, això seria un dels factors distintius, dels elements distintius, que tornarem sobre això, que diferencia content curation d'altres sistemes de filtratge, oferint un valor afegit al resultat de la content curation i buscant aquesta vinculació amb l'audiència, amb els usuaris. No? La vinculació, la idea de vinculació amb l'audiència mitjançant aquest producte, aquest producte de cura de continguts, ve segurament del seu origen, perquè l'origen d'aquesta especialitat ve del món del màrqueting, en el qual és molt important establir una vinculació amb els usuaris, amb l'audiència, amb els que reben un determinat producte. Això que en màrqueting es diu engagement. Bé, per tant, és un sistema de filtratge, ha intentat definir tots els elements principals. Hi ha altres sistemes de filtratge, com aquests que tenen vostès aquí, però això no es pot dir que és content curation. No és el sistema de recomanar, o l'hàbit, millor dit, de recomanar links a les xarxes socials, que podem tenir molts de nosaltres. No és agregació de continguts, dic breument que no. No, perquè no. No és DSI, difusió selectiva d'informació. Aquest és un concepte que normalment fora de l'àmbit bibliotecari no utilitzo, en les presentacions fora d'aquest àmbit no l'utilitzo, perquè és un concepte molt específic i molt conegut dins de l'àmbit bibliotecari documentalista, però fora d'ell no. No és, pot tenir relació amb la difusió selectiva d'informació, però no és DSI, i no és un sistema de creació de continguts propis. No és recomanació social, és a dir, l'acció que podem tenir tots nosaltres de recomanar
links a les xarxes socials quan una cosa pensem que és interessant i la recomanem i posem l'enllaç. No és això perquè, com deia abans, el content curation és un sistema regular, no? Regular, organitzat, planificat, i no és un dia he vist un link que m'agrada i el poso a les xarxes socials. Per tant, no és un fet esporàdic i puntual. No és agregació de continguts, perquè el concepte d'agregació i d'agregadors és un sistema de filtratge en el qual el més important és que sigui un sistema automatitzat en gran mesura, en base a algoritmes, en base a sistemes automatitzats. I la cura de continguts és un sistema que posa l'èmfasi o posa en un paper molt destacat el paper del professional, el paper de la persona, l'especialista. El filtratge de continguts no el fa una màquina, no el fa uns algoritmes, el fa una persona que pot utilitzar eines, evidentment, tecnològiques, però la decisió és humana, és intel·lectual. Per tant, això es diferenciaria clarament d'un sistema d'agregació de continguts. Va més enllà de la difusió selectiva d'informació, perquè aquí ja es posa molt més èmfasi en fer un producte no només personalitzat en el sentit de seleccionar fonts, recursos d'informació adreçats a persones determinades, que això seria la DSI, sinó que aquest producte resultant se l'ha de donar un valor afegit important. Aquesta seria la diferència principal amb la idea de la DSI. I no és un sistema de creació de continguts propis. Aquesta distinció es fa servir especialment molt en el món del social media i del màrqueting, en el qual es distingeix molt l'acció de generar continguts propis des de zero, directament, podríem dir redactar, que és més una labor de comunicació, de redacció, de periodisme, etc., de la labor de content curation, a la qual entra més aquesta part de filtratge de continguts d'altres fonts. La content curation davant de la redacció de continguts propis seria l'elaboració d'un producte en el qual hi ha aquests dos elements combinats, de curation més creation. Hi ha una part de creació pròpia i una part de contingut que hem agafat de diverses fonts. Bé, hem intentat explicar què és el sistema de cura de continguts, què no és, i comentem breument d'on ve. L'origen d'això es pot situar clarament l'any 2009 en el manifest, en un article que és Manifesto for the Content Curator, the Next Big Social Media Job of the Future, d'aquest senyor, que és en Rohit Bhargava, que és un professional del màrqueting i professor. En aquest breu article és el que bateja, no?, amb el nom de content curator i de content curation això del que estem parlant, i identifica una situació del que està passant amb el món de la informació a internet i dona una sèrie de respostes o proposa una sèrie de respostes, no? La situació que ell identifica és una descripció que ell fa del que podem anomenar el context actual, i s'ha estès molt la paraula, que tot i que aquesta paraula és prèvia a l'any 2009, que és infoxicació, aquesta sensació de que hi ha molta més informació de la que podem abastar, de la que podem absorbir. Hi ha un creixement excessiu de la informació, un creixement que ell diu en aquest article, que la informació a internet es duplica cada 72 hores, no és que sigui una xifra precisa, segurament els especialistes en cibermetria podien dir això exactament, les xifres amb més precisió, però sí que tots tenim aquesta sensació de que la informació es duplica cada X temps d'una manera increïble. Hi ha també un segon element característic de la informació a internet, que és l'obsolescència ràpida, els continguts passen molt ràpidament i els perdem, i tot plegat ens dona aquesta sensació, com dèiem, d'ofegament per la quantitat d'informació a la qual no podem accedir. Tots podem tenir la sensació de que hi ha continguts que ens estem perdent, no? I ell diu en aquest article que el sistema que es fa servir majoritàriament, que són els algoritmes, és a dir, els cercadors, Google i totes les diferents eines especialitzades, no són suficients per poder fer arribar a les persones, a la gent, aquell contingut que cadascú d'ells necessita, no? Que són insuficients, que necessita també un altre tipus de un nou professional o una nova disciplina, que siguin els content curators, que són els especialistes en fer aquesta selecció de continguts més
els continguts més adequats per una determinada audiència determinada, per una determinada audiència, per un determinat públic, per un determinat usuaris. Ell posa l'èmfasi en la frase que he assenyalat aquí al final, que el més important no és crear més contingut, si tots tenim, hi ha moltíssim contingut a la xarxa, per tant l'èmfasi no és la quantitat de contingut, sinó que l'èmfasi s'ha de posar en donar sentit al contingut que altres han creat, ajudar a que contingut previ sigui més útil, no? al un públic determinat. Bé, això passa l'any 2009, per tant aquest, el plantejament d'entrada a la cura de contingut seria aquest. Això és una imatge d'una disposició que és Big Bang Data, que potser alguns de vosaltres l'han vist. És una exposició que vam tenir aquí a Barcelona al CCB a finals de l'any passat, voltant per altres ciutats, a Madrid crec que estava aquest any, i que reflexionava al voltant de la idea de Big Data, no? La gran quantitat de dades, la gran quantitat d'informació que tenim tot plegat. És una imatge gràfica que podia això representar d'una manera visual el que acabo de dir. Això en concret és una exposició de l'artista Eric Kessels, i això són 24 hores d'informació en una xarxa social que és la xarxa social Flickr, que potser molts de vosaltres coneixen, la xarxa social de fotografies. Això és estrictament posar en paper, imprimir la quantitat de fotografies que en 24 hores es pugen els usuaris a Flickr. I això està posat en una habitació, en una sala, i per tant els usuaris literalment caminen dins de la infoxicació, no? Una representació visual. Per tant, podríem dir que l'origen d'aquesta necessitat de cura de contingut seria aquesta sensació que tots, en una mesura més gran o més petita, tots tenim. Per donar una altra referència d'un altre dels teòrics o de les persones que estan parlant de content curation, i que a mi particularment m'agrada molt, que és Steven Rosenbaum, autor de diversos llibres sobre aquest tema, en un article l'any 2013 teniu, bueno, afegeixo que veureu que en moltes diapositives hi ha el link, per tant us recomano i us convido, per tant, si teniu més interès en anar a les fonts originals, no? que teniu aquí, per tant, el link a la vostra disposició. Un article de l'any 2013 que parla de que hi ha de 5 lleis sobre la content curation, més que lleis, podríem dir de proposicions, és a dir, afirmacions sobre l'estat de la content curation. Aquest article és un bon reflex de l'estat de la disciplina de la content curation en aquests moments, uns anys després de l'origen, no? de Bargava. No m'entendré massa en aquestes 5 lleis, però sí que comento almenys breument la primera i la cinquena. La primera és la necessitat de que menys és més, la necessitat de que no cal afegir molt soroll, més qualitat d'informació, perquè la gent, les persones, les audiències no volen més continguts, volen pocs continguts. Per tant, aquesta necessitat de ser molt acurats en el filtratge és una de les necessitats bàsiques de la cura de continguts. I l'última, que crec que és també important de subratllar, de destacar, és que la content curation ha de ser sinònim d'alta qualitat. Té molt relació també amb la primera. Si es fa un filtratge a fons, per tant, el que obtenim, el resultat ha de ser els millors resultats i també amb el major valor afegit possible, no? Clar, Rosenbaum assenyala que a la xarxa, a internet, tenim molts continguts de baixa qualitat, tenim molts continguts de tot tipus, i que la content curation ha de contribuir realment, no a fer augmentar el nivell de continguts de baixa qualitat, sinó que s'identifiqui un producte de content curation a un producte rellevant. Per tant, d'alguna manera, els content curators, els prescriptors d'informació, han de ser factors que per la seva comunitat d'usuaris siguin aquests elements que porten alta qualitat de continguts i no omplen de soroll més les bústies d'informació que tenen els seus usuaris.
Una reflexió sobre la situació actual de la content curation podria ser aquesta, una reflexió més enllà de la infoxicació. És a dir, quan es parla de content curation, sobretot es posa l'èmfasi en el que he anat comentant fins ara. És a dir, la seva característica de ser un bon filtratge contra aquest excés d'informació. Però també hi ha altres elements que alguns autors estan començant a destacar i que podríem dir que complementen els elements que he comentat fins ara, que és que el content curator, l'especialista en cura de continguts, té aquest element de descobriment d'informació interessant que ens pot passar desapercebuda. No simplement és una cura contra l'excés d'informació, contra el volum d'informació, sinó que té aquest paper rellevant de descobrir aquelles joies d'informació o aquelles rareses o aquells elements, recursos d'informació, articles, que ens poden aportar una informació valuosa que si no fos pel paper del curador de continguts ens els perdríem. No? I per tant, podríem parlar d'aquesta funció de descobriment de joies, de rareses, i podríem parlar del que alguns autors anomenen l'estratègia de l'escassetat. Davant de l'estratègia de l'abundància, que seria l'anterior, també el paper de la cura de continguts en aquesta línia de factor de descobriment de coses que si no se'ns podrien passar. Per alt. I en última instància, crec que el que podríem dir l'objectiu de la cura de continguts, el que seria el que hauria d'aspirar un sistema d'aquest tipus, seria intentar aconseguir connectar a una comunitat determinada amb uns continguts de qualitat. Aquesta, jo diria que per mi és la idea principal que ha de tenir al cap un professional que vulgui fer cura de continguts. Intentar aconseguir amb els seus productes connectar a la seva comunitat, els seus usuaris, siguin els que siguin, si una empresa determinada, els usuaris d'una biblioteca, el món web, amb uns continguts de qualitat que ella ha de fer d'intermediari i permetre aquesta connexió i aquest diàleg, no?, d'aquesta comunitat al voltant d'aquest procés de cura de continguts. Algunes pincellades breus sobre com ha de ser el professional que hauria de fer cura de continguts. Jo sempre dic, quan parlo d'aquests temes, que jo veig principalment la cura de continguts com una confluència de gestió de la informació, és a dir, d'informació i documentació d'una banda i de comunicació per l'altra, no? Depèn de amb qui parlin o depèn dels autors, poden posar més l'èmfasi en la part de comunicació o poden posar l'èmfasi més en la part de gestió de la informació. Jo crec que aquest procés beu de les dues fonts o dels dos plantejaments i per tant es necessiten competències en gestió de la informació, competències que dono per fet que la majoria de les persones assistents a la sala entenen, no? Els professionals de documentació entenen aquestes competències i que són l'especialització en localitzar fonts d'informació, en gestionar informació localitzada i poder seleccionar i filtrar aquestes fonts d'informació. Per la part, per tant, si recordem les accions que he comentat al principi en la definició, les dues primeres accions, que és cercar i seleccionar informació, serien dues accions que tenen a veure amb les competències pròpies dels bibliotecaris documentalistes, les competències pròpies de gestió d'informació. I combinades amb competències en comunicació, en saber traslladar aquests continguts a un públic determinat, a una audiència determinada. Competències en comunicació. Aquestes serien, jo crec, que les competències centrals de la cura de continguts en qualsevol àmbit. Després podem parlar d'un segon àmbit de competències, que són les competències de coneixement del tema sobre el que es fa cura de continguts. La persona que fa cura de continguts ha de conèixer aquest tema. Aquí podem parlar molt i aquest és un debat en el qual es troben totes les especialitats i professions
que fan un treball especialitzat. Els bibliotecaris de biblioteques especialitzades, per exemple, o els periodistes que treballen en temes especialitzats. És a dir, quan treballes en un tema molt determinat, molt específic, què has de ser primer? Has de dominar primer el tema i després conèixer les tècniques de difusió d'aquell tema, o bé has de ser primer un bon content curator i després aprendre sobre aquest tema. No hi ha una resposta única, dependrà del cas, però en tot cas, diguem, la problemàtica que es pot tenir per fer cura de continguts a nivell sobre aquest tema, a nivell de la problemàtica del tema, de la content curation, és la mateixa problemàtica que tenen els documentalistes especialitzats o els periodistes especialitzats. Per últim, el tercer bloc de competències seria el relatiu a les eines del web 2.0 i social media. La cura de continguts ha nascut en aquesta època, fa 5 anys, 6 anys. Per tant, estem en l'època del web 2.0 i el social media i s'entén, quan parlem de cura de continguts, que el professional que treballa en aquest sector ha de conèixer i ha d'estar al dia dels nous productes i les noves eines que van sorgint contínuament en l'àmbit del social media del 2.0. O sigui, per tant, ha de tenir una certa proximitat o li ha d'agradar aquest món. Molt breument, àmbits d'actuació de la cura de continguts. Jo entenc la cura de continguts d'una manera transversal. Segurament en determinades explicacions sobre content curation en el sector del màrqueting igual es fa una visió reduïda o per mi simplista de considerar només content curation com una tàctica o una estratègia de màrqueting de continguts, que això hi ha autors del món del màrqueting que fan aquesta visió. Jo no ho entenc així, hi ha molts autors també com jo que no ho entenem així. Creiem que això que he anat parlant fins ara es pot entendre de diverses maneres i es pot aplicar a diverses disciplines i a diversos àmbits. Aquí cito molt breument alguns dels que penso que són més rellevants a l'actualitat i en els quals s'està fent cura de continguts a l'actualitat. Començo de dreta a esquerra. Marca personal és segurament l'àmbit més transversal de tots, perquè qualsevol de nosaltres, tots podem fer cura de continguts com a estratègia personal, per donar-nos a conèixer professionalment des del nostre sector. Ja siguem documentalistes, bibliotecaris o investigadors. L'investigador com una manera de fer difusió del seu paper i del seu treball pot aplicar una estratègia de cura de continguts en aquest sector. Per tant, de fet, marca personal seria la visió més transversal. En el sector educatiu hi ha en aquests moments un boom de la content curation, molts professors de tots els nivells, des de primària, secundària, a universitat, fan el paper de content curators quan seleccionen recursos d'informació digitals pels seus alumnes i utilitzen tàctiques i tècniques de content curation per fer això. Crec que hi ha un moviment en el sector educatiu molt interessant. Periodisme també, és una de les noves línies del nou periodisme, el periodisme digital és aplicar content curation al nou periodisme. El màrqueting és el sector on segurament es treballa més content curation, perquè hi ha en el màrqueting actual, el màrqueting digital, que es fa per internet, és quasi obligat, gairebé obligat, fer cura de continguts dins d'una estratègia de màrqueting de continguts, que és una de les tendències actuals dominants en el màrqueting. No? Per tant, com a part del procés de màrqueting de continguts, una de les parts ja és fer cura de continguts. I per últim, biblioteconomia i documentació, que és una mica el sector al que va adreçada aquesta xerrada i que amplia una mica més. No? Cura de continguts i biblioteconomia i documentació, quins elements en comú tenen i que són molts, no? I quina és la situació del content curator bibliotecari, no? D'entrada, el que podem dir és que quan es va començar a parlar de cura de continguts a les biblioteques o per bibliotecaris documentalistes, els primers articles, les primeres referències en xarxes socials, en IBTEL, en POS, quasi sempre és una reacció de defensa i d'oposició negativa a la cura de continguts. Les primeres reaccions, si mirem això, documentació dels anys 2010-2011, l'inici de la content curation, 2012 fins i tot,
No sé si espero almenys que va marcar un canvi, un punt d'inflexió al nostre llibre, el llibre de l'Eiva i meu, doncs que vam intentar des d'un punt de vista documentalista. A veure, jo no ho he dit, però soc de formació documentalista, no? Tinc la formació de bibliotecomia i documentació, per tant, dins de la meva perspectiva entenia que es podia fer content curation. Doncs la primera reacció era que cura de continguts no és cap novetat. Això és el que hem fet sempre. Això és la frase que he sentit dir més, sobretot al començament de la cura de continguts. Això és el que hem fet sempre, els documentalistes, els bibliotecaris. No cal que ens diem content curators. Hi ha un article que es diu precisament així: per què en diuen content curator quan volen dir documentalista? Hi ha un article d'aquesta època de la Sandra Sanz, professora de la UOC, que exemplifica molt bé aquesta idea, no? És una nova moda, una nova tendència d'internet, nosaltres ens hem de mantenir el nom, no? Evidentment hi ha molta relació amb això que estic parlant, amb el que he parlat fins ara, i el que és la professió dels documentalistes i dels bibliotecaris. I de fet l'article fundacional d'Embargava ja ho diu, hi ha un paràgraf que ho diu, que el professional que està més a prop de la figura que ell entén com a content curator és el librarian 2.0, és el bibliotecari digital, al qual afegeix, això sí, afegeix, li faltaria incorporar habilitats de màrqueting, no? Per tant, diríem que el punt de partida seria aquest. El punt actual, jo entenc dels últims, jo com a mínim dels últims 2 anys o 3 anys cap aquí, o almenys hi ha alguns autors del món de la documentació que ho defensem. Teniu aquí 3 enllaços, no?, d'articles que defensen aquesta línia, de les novetats que pot representar la cura de continguts pel món bibliotecari. O sigui, no és exactament igual documentalista igual a curador de continguts. És a dir, algunes diferències a afegir. Primer, que la content curation és una determinada tècnica, és una determinada disciplina, és un determinat sistema. És a dir, és una cosa concreta, per tant, un bibliotecari pot aplicar aquesta tècnica, no? Com a part de la seva activitat, com a part del seu treball, no? És una tècnica determinada, no és qualsevol cosa, no? És a dir, és una tècnica concreta, és el que intentem explicar en aquesta xerrada. Segon element, aquest el destaca molt Merlo, que és un dels autors que ha parlat d'això, del nostre àmbit, que quan parlem de cura de continguts, almenys, tal com l'entenem ara, estem parlant només d'informació digital. Només d'informació digital, només d'informació a la xarxa, al web. El tercer element és que inclou més valor afegit. Això no vol dir que els bibliotecaris documentalistes en molts dels seus productes no incorporin valor afegit, però evidentment dins de la professió bibliotecari documentalista hi ha situacions molt diverses, no? Quan parlem de cura de continguts estem parlant d'una activitat en la qual és obligat donar un valor afegit al resultat final. I per últim, hi ha un èmfasi més gran en la part de comunicació. He fet també una diapositiva que parlo relacionada amb la cura de continguts i la recerca. Per què? Bueno, també per tema col·lateral d'aquestes jornades, no? Que també que es pot interessar a alguns de nosaltres. Els investigadors fan cura de continguts, és a dir, es pot veure a 2 nivells. No? A un nivell més ampli o més clàssic, diríem, abans, previ al concepte de cura de continguts, cura de continguts fan els investigadors en els seus articles, en un article científic, en determinades parts d'un article científic o en determinats tipus d'articles científics. Els articles de review, els articles en què es fan estats de l'art, anàlisis bibliogràfics, són articles de cura de continguts. Els apartats o capítols d'estat de l'art dins d'un article, dins d'un paper, es pot considerar cura de continguts, igual, i la bibliografia, jo afegiria, si està comentada, si està analitzada. Per tant, aquesta funció de seleccionar contingut, utilitzar-lo, explicar-lo, comentar-lo, diguem-ne, ja es fa en un article científic, no? Després hi ha un segon nivell, que seria l'actual o el nou, el qual els investigadors es poden afegir, que és utilitzar les tècniques de cura de continguts per donar a conèixer el seu punt de vista, el seu coneixement d'un àmbit temàtic concret. I aquí entraria l'investigador que fa servir cura de continguts com a estratègia de marca personal, com hem comentat, la marca personal en altres sectors. No només
parla de l'article que ell ha fet o del paper que ha publicat o de la seva participació en un congrés en el seu blog o en la seva perfil en xarxes socials, sinó que també comenta o fa resums d'estat de l'art, de les coses sobre les quals està investigant, està treballant, és a dir, es posiciona com un expert en el tema mitjançant tècniques de cura de continguts. La meva proposta en aquest sector, o sigui, adreçada a aquest sector de biblioteques acadèmiques, és aquesta. És la idea de fer nous productes adreçats a l'audiència, als usuaris de les biblioteques acadèmiques basats en cura de continguts, i que podien tenir una sèrie de característiques com són aquestes. Actualització contínua dels continguts, davant d'altres productes de format més estàtic. La idea, les noves plataformes permeten actualitzar la informació, per tant, parlaríem d'informació dinàmica més que d'informació estàtica, preferentment. Varietat de canals de publicació, perquè tenim moltes eines i podem, per tant, fer una estratègia de publicació de cura de continguts amb diferents eines. Unes eines que permetin, o uns resultats finals que permetin aportar valor, el que anomenem caracterització de contingut, i possibilitats de freqüències de publicació diferent. Per fer això, hi ha una sèrie d'estratègies o de tècniques. Jo simplement esmentaré la metodologia que proposem Javier Leiva i jo en el nostre llibre, que és una tècnica d'un procés en quatre fases, que anomenem quatre S's: Search, Select, Sense-Making i Share. És a dir, són les quatre fases que he esmentat a la definició d'abans, que és cercar informació, seleccionar-la, afegir valor, que anomenem caracteritzar o donar sentit a aquesta informació, sense-making, i per últim difondre la informació. I aquestes quatre fases, posem abans una fase prèvia de disseny, és a dir, pensar, preparar aquest procés, i una fase final d'avaluació. Aquestes quatre fases, per tant, serien successives i en totes hi ha una participació d'eines, de tecnologies, especialment en la primera, de search, la primera columna que tenen, a l'esquerra, i especialment a l'última, de share, en la qual es poden utilitzar totes les tecnologies actualment de social media per difondre. Les dues columnes centrals, de select i de sense making, és un treball bàsicament intel·lectual, bàsicament personal, en el qual és l'expertesa de cada professional, del curator, qui fa la selecció dels millors continguts, en la columna de select, i la de sense making és la fase fonamental. De fet, sense making, el que jo anomeno caracterització de continguts, és l'element clau de la content curation. És l'element que diferencia un producte de content curation d'un altre producte de filtratge de continguts. Si aquesta selecció que hem fet, nosaltres afegim el nostre toc personal, el nostre punt de vista, de tal manera que aquest producte resultant sigui identificatiu nostre, que tingui el nostre segell. Es pot veure aquest sense-making, aquesta caracterització de continguts, com una línia, això és d'un autor que es diu Martin Smith, en la qual la part esquerra, és a dir, el mínim valor afegit seria si només fem el de filtre, això ho fem tots nosaltres molt, diguem-ne, molts professionals ho fan, simplement filtrem i ho donem. No? Això seria, ja té un valor en si, diguem-ne, perquè el filtre senzill és un valor, no? Però això seria la part, diguem-ne, el valor mínim. A partir d'aquí, contra més valor afegim aquest filtratge, més valor final tindrà, no? I per tant, aquesta línia contínua pot anar incrementant el seu valor a mesura que nosaltres, com a curators, anem posant més nostre dins d'aquest producte final. Hi ha diferents bibliografies sobre com afegir valor. Jo he posat aquí dos articles que em semblen interessants sobre tècniques i metodologies per afegir valor a una informació, a un producte informatiu. És interessant les cinc tècniques de Rose Dawson, des del filtratge, la validació, la síntesi, la presentació i la personalització de continguts. Per comentar, que te'l passo molt ràpidament, comento una mica més en detall aquest segon article sobre com afegir valor, que és de Pau Andespande, que és un altre dels autors fonamentals en cura de continguts, i que ell presenta sis tècniques per afegir valor
el contingut que hem seleccionat i que oferim a la nostra audiència. Aquestes sis tècniques es poden aplicar pràcticament en la majoria o en gairebé tots els productes que anirem veient ara en els exemples. Les més bàsiques o les més senzilles es poden aplicar a gairebé tots, i les més complicades, que són les que estan a la part superior, no tots els productes ho permetrien fer. Però la idea fonamental, que també és la que vull transmetre doncs, aquí en aquesta xerrada, és que per aprofundir en aquesta part d'afegir valor, hem d'intentar aplicar d'una manera sistematitzada alguna o més d'una d'aquestes tècniques al nostre producte final resultant. No? Per exemple, la primera, que és la que té en el gràfic a la part inferior esquerra, en principi veieu que doncs, compta més valor té a la part superior i a la part dreta, no? Del gràfic. És abstracting. L'abstracting simplement és poc més que agafar una font i oferir-la a un usuari. És poc més que el copiar i pegar. Aquí hi ha poquíssim valor afegit. Seria el que la diapositiva que hem mostrat fa dues diapositives de la línia contínua seria la part esquerra. No? És el que es fa moltes vegades automàticament, especialment quan compartim informació a les xarxes socials per manca de temps. Actualment el més fàcil és donar l'enllaç a un determinat recurs. Eh? O posar, si parlem per exemple d'un directori de recursos web, simplement posar el recurs web sense comentar-lo, sense explicar-lo, sense contextualitzar-lo. Seria la part bàsica, la mínima. No? Aquí ja el valor està en el filtratge de la informació i poc més. A partir d'aquí hi ha diverses tècniques per afegir valor a aquest document que hem seleccionat. Una és retitular, retitling. Simplement, molt senzilla, però és afegir un títol ja personalitzat que tingui a veure amb l'estil del content curator. Les dues centrals, que són quoting i summarizing, que és citar i fer un resum o un comentari, aquestes dues, són les que crec, són les dues, diguem-ne, que estan en el lloc intermig, no són ni les més fàcils ni les més complicades, i són les que es poden fer servir d'una manera més abundant, més important. Jo crec que si es fa cura de continguts es pot basar sobretot en aquestes dues. Quoting, perquè cal citar les fonts. Quan parlem de cura de continguts sempre és important doncs fer esment de quins són els recursos que estem portant a la nostra audiència. I està bé seleccionar aquelles parts del contingut que pensem que poden ser més interessants per a ella. Per tant, el quoting, almenys quan parlem de cura de continguts, aquesta tècnica de citar, donant context, està molt establerta. I l'altra, que seria el summarizing, seria més la part de resumir, de comentar, d'explicar, de fer doncs, una part de redacció en la qual posem en context aquella font d'informació que estem traslladant a la nostra audiència. Les dues característiques tècniques que estan a la part superior, que és el storyboarding i el parallelizing, són més complexes, requereixen més temps i es donen en contextes molt més acotats. Per exemple, el storyboarding implica el juntar diverses peces de contingut disperses en un únic producte. I el parallelizing seria el buscar elements que a priori no tenen relació entre si i és el curator dels que els dona aquesta relació, aquest valor. Això, evidentment, es veu doncs, en alguns grans articles, o sigui, en productes molt més acotats. No? Però, com dic, es poden basar sobretot en la part central. Dos apunts breus sobre l'ètica de la curation, sobre l'ètica de la cura de continguts. Es pot fer bona cura de continguts o no, i alguns elements a tenir en compte serien aquests. Hi ha diversos textos, per exemple aquest de la Beth Kanter, no? Com per exemple doncs, crèdit o don't crèdit, és a dir, citar fonts o no citar fonts. No? Això és una cosa bàsica pels curators que tenen de molt assumida, o fer un producte que transforma les fonts originals o simplement les imita, no? Per exemple, o l'última, el remix o el cut and paste. O sigui, està clar, si volem barrejar o crear un producte nou, ho fem simplement cortar i pegar. Una mica aprofundint en això o donant la meva opinió sobre això, aquest és el decàleg ètic que proposem en el nostre blog de los content curators, que serien algunes regles a seguir per fer una bona cura de continguts. No? I no les aniré desglossant tots els 10 punts,
però queda clar que el primer i més important és citar les fonts sempre, i el segon, i relacionat amb el primer, no només citar-les, sinó que posar-les de manera destacada. Especialment en el món d'internet i social media hi ha molta tendència a reaprofitar contingut sense remarcar-lo necessàriament. Posem alguns exemples. Que, tenim un quart d'hora, pot ser? Menys? Bueno, posem alguns exemples, intentaré posar un exemple bo de cada i en la resta, en la presentació, tenen vostès alguns exemples que se'ls poden mirar i tenen el link, per tant, els recomano també que els mirin més detingudament o més tranquil·lament. Algunes eines que es poden fer basant-nos en cura de continguts aplicades a l'àmbit de biblioteques acadèmiques o a l'àmbit de la recerca. Els exemples que he posat són, en el cas que hi havia, de biblioteques, en alguns casos d'investigadors, i també poso en alguns casos al final alguns exemples de consells, de tips, de com fer millorar alguna cosa, característica determinada d'una curació en un determinat producte. Aquí tenen la relació i anem, si de cas, a passar directament als exemples. No? Un primer exemple de cura de continguts són les llistes, la idea de llista, la selecció de recursos en format llista. Això és un clàssic de la nostra professió. I de la manera que es veu més fàcilment o que està més generalitzat són les llistes de recursos en webs. Això és una cosa que fa part, de fet, del concepte de guia temàtica de moltes biblioteques universitàries, és això. I com es pot fer en l'actualitat? He posat aquí dos exemples de la biblioteca de la UOC. Aquest és el sistema més tradicional de presentar recursos i aquí el que hem de buscar és per millorar, o sigui, que hem de fugir d'una gran guia temàtica molt general i que no es mogui. Hem d'intentar fer productes més concrets, més especialitzats en la mida del possible i que permetin actualitzar de tant en tant. El gran problema de les llistes de directoris, de les llistes de recursos en format directori, és la manca d'actualització, cosa que no enganxa, que no enllaça amb el que és el consum d'informació de la majoria de la gent al web, que vol actualització de la informació, no vol que els recursos quedin obsolets. No? Per tant, en la mida del possible, les col·leccions de recursos molt especialitzats que fan a la biblioteca virtual de la UOC són un bon exemple, com aquesta, per exemple, guia de patrimoni audiovisual, no? Feta pel dia del patrimoni, del dia del patrimoni mundial, el dia mundial del patrimoni audiovisual, en concret. Això, diguem-ne, que vostès ho coneixen bé, tots els webs de biblioteques tenen directoris d'aquest tipus. Però jo us animo a provar una eina com list.ly, és una eina per fer llistes que ha aparegut fa un parell d'anys i que permet una alta flexibilitat. A mi el que més m'agrada, en la diapositiva no es pot veure, per veure millor hauríem de connectar-nos i tal, però a mi el que més m'agrada de list.ly, a part que és molt flexible perquè cada recurs en concret vostès el poden descriure, poden posar etiquetes, etc., permet visualitzar-lo de diverses maneres. Permet ordenar els recursos de diverses maneres, és a dir, té diverses opcions d'ordenar els recursos, per tant, vostès poden presentar i els usuaris poden després reordenar aquest llistat de recursos de diverses maneres, alfabètica, per votacions de la gent, pel criteri del curator, hi ha diverses maneres d'ordenar els recursos, i també té diverses formes de visualització, amb la qual cosa podem veure el llistat en format llista, format llista amb imatges, format revista, té, per tant, format magazín, un format diferent que és en quadrícula, i això és interessant. Això seria, per exemple, un llistat de recursos sobre l'Alzheimer, un exemple, no?, d'utilització d'aquest programa, i un truc, un consell, un tip d'això seria la possibilitat d'exportar list.ly a webs i a blogs. Això és un exemple del nostre blog, el qual una de les llistes creades l'exportem en format post. Per tant, i aquí li podem donar, per tant, també un altre format diferent. List.ly és un programa que és molt flexible i, per tant, que podria encaixar dins d'aquesta nova filosofia. Anem a curation en blogs i webs. Aquí és on tindríem més exemples perquè és la forma de publicar continguts seleccionals més utilitzada per molts de vostès
a nivell d'investigadors i a nivell de blogs, de centres de recerca, de biblioteques, etc. Un exemple d'un investigador que fa servir cura de continguts en blogs és en Lluís Codina, que suposo que molts de vostès el coneixen. En els seus articles comença a fer articles específicament de cura de continguts, aquest és un exemple, en el qual dona la seva visió sobre aquest tema, que a més és sobre el tema sobre l'avaluació d'articles en revistes científiques, i al final doncs, fa una part que ell anomena part de curació de continguts, a la qual comenta diversos recursos sobre aquest tema. Un altre exemple molt conegut també de l'àmbit científic és aquest de la ciència de la Mula Francis, aquest blog doncs, en què fa divulgació científica de Francisco Villatoro. Aquí seria l'altre tipus de fer forma de fer de cura de continguts en blog. Els dos tipus bàsics seria l'article en el qual fem selecció de fonts i les comentem, que és l'exemple que he posat abans, d'en Lluís Codina, i l'altre exemple de post de cura de continguts és en el que l'article comenta una determinada font, un determinat recurs. Aquí està comentant, per exemple, un article d'una revista científica, és un blog de divulgació científica, per tant, el que fa aquí és comentar aquest article. Un altre exemple, i tenim aquí un dels responsables de C3, Daniel Torres, que després parlarà amb vosaltres, és el blog de C3 Notícies, del grup d'investigació de C3, que ja fa temps, en aquest sentit és pioner dels grups de recerca espanyols, que es dediquen a fer això, a comentar això. És un exemple, aquest post de cura de continguts en el qual s'està comentant doncs, un article d'una publicació científica. I poso també un exemple del blog d'aquesta casa. El blog d'aquesta casa també, que sí que suposo que tots vostès el coneixen, també és recomanable de seguir, perquè un dels tipus de posts que publica són posts en els quals també es comenten recursos i fonts d'informació. Per tant, diguem-ne, si aquest blog, per exemple, aconsegueix complir l'objectiu que dèiem al començament de connectar a una comunitat d'usuaris amb uns continguts de qualitat, aquest seria l'objectiu a complir d'un blog com a curador de continguts. No? Alguns consells, recomanacions per cura de continguts en blogs. Aquí tenen aquesta referència d'Àlex Barca, de coses a seguir, coses no perdes, no deixar de fer si volem fer un bon post de cura de continguts. Títol nou, imatge nova, en el cos del post ha d'incloure sempre el link a la font original, referència d'autor i comentari propi, una cita de l'article original de manera destacada, al final fer un call to action, que això és molt del màrqueting, és una crida a l'acció. És a dir, aquests consells, que són realment molt utilitzats d'aquest post d'Àlex Barca, és molt conegut dins del món de la cura de continguts, són unes bones estratègies a seguir quan ens plantegem a fer un blog. Per tant, si vostès volen fer blogs o tenen un blog en el qual estan difonent continguts, són algunes de les coses que poden tenir en compte. Bons exemples de blogs, aquest és l'exemple suprem, diríem, sobre content curation en blogs, que és Maria Popova, el seu blog és Brain Pickings, és un blog de contingut més aviat cultural, literari, artístic, tot i que toca diversos temes, però segurament és un dels millors exemples de blog de cura de continguts, i en el qual ella, Maria Popova, sempre destaca molt les fonts. He posat un exemple de text, en el qual la part superior és el text seu i la part inferior és un fragment, en aquest cas era un post sobre Albert Einstein, i en el qual destaca, a més, destaca sempre amb lletra més gran la font original. Té una sèrie també de manera d'estructura pròpia de blog, la qual sempre queda molt clarament diferenciada dels continguts que ha escrit ella i els continguts que són originals, que ha tret d'una font original. Un bon exemple de cura de continguts d'àmbit espanyol, de blogs en blogs, és David Álvarez, investigador andalús de la Universitat de Granada, crec, no estic segur, de l'àmbit de l'educació, i el seu blog E-Aprendizaje, on diguem-ne, d'alguna manera, sap combinar molt bé diferents peces de contingut. Aquest seria un post en el qual hi ha un post normal, diguem-ne, amb enllaços. Aquí hi ha una presentació, la continuació del post, podem veure també fragments de continguts destacats i ben diferenciats de la resta, a sota un comentari tret de Facebook, és a dir, la utilització de diverses peces de contingut
en un blog. Per últim, en aquest bloc de blogs i webs, un bon exemple d'un centre tecnològic i d'un centre de recerca és la secció de notícies del centre AINIA, Centro Tecnológico. El Departament de Vigilància Tecnològica d'aquest centre té una secció de notícies, a la qual agrupada en diverses categories, últimes tecnologies, legislació i ajudes, eventos i formació, nous productes, a la qual manté informats i té, per tant, la seva comunitat d'investigadors, d'empreses, d'altres centres tecnològics que són de l'àmbit de l'agroalimentació, estan interessats, per tant, en les coses que ell publica. Anem a veure alguns tipus d'eines per fer cura de continguts. Hem vist llistes, hem vist blogs, alguns tipus d'eines de social media. Segurament les dues més utilitzades són les dues que veurem a continuació, que són Scoop.it i Pinterest. Scoop.it és una eina pensada ja per fer cura de continguts, suposo que molts de vostès la coneixen, i que s'estructura com una mena de revistes digitals, revistes temàtiques. De fet, el seu concepte és tòpic. Cada tòpic és una revista, i és una, per tant, sobre un tema, i aquesta revista pot tenir X documents, no? I aquests documents reben el nom de scoops. Per tant, tòpics i scoops és la forma, l'estructura que té. D'una manera gratuïta està limitat el número de tòpics que es pot crear amb un compte gratuït i per tant, si vols crear infinits nombre de tòpics has de passar a la versió de pagament, perquè tampoc és molt clar, molt cara per una institució. Hi ha molts exemples de biblioteques acadèmiques, Scoop.it, crec que hi ha molts, he posat tres o quatre, de la Universitat de León, aquí per exemple, la Biblioteca de Filosofia i Letres, aquí la Biblioteca de Ciències Ambientales, que és de la Universitat de Burgos sobre evolució humana, però tres o quatre, però ara us mostro com es podia millorar això. O aquest de la Complutense, d'empresa. Com veieu, o sigui, cada un d'aquests documents són scoops, són documents que ha seleccionat la biblioteca i els ha pujat, no? Els ha pujat a la xarxa, al seu tòpic sobre el tema. Això seria un exemple d'un investigador, d'un investigador, en aquest cas de biologia, que també manté aquest Scoop.it de biology. I una mica el primer consell sobre Scoop.it és aquest, que tenen aquesta diapositiva. Scoop.it té una part dissenyada específicament pel content curator. Una part que el 80% o el 90% de publicacions de Scoop.it no fa servir, perquè automàticament fan el més senzill, simplement, que és pujar el document. En algun cas sí que fan algun comentari breu. Té un espai important, que és on Scoop.it convida els curators a afegir valor, que diu Add Your Insight, que és aquest espai en el qual el professional que fa cura de continguts pot donar el seu valor afegit, pot dir a la seva comunitat per què és interessant aquest recurs. No? I això, diguem-ne, és el que, si volen agafar, doncs, en un model, jo modestament també els recomano el nostre de lectures recomanades de Curation, que tenen aquí l'enllaç, on nosaltres volem fer això, també ens serveix. De fet, és el nostre principal producte de Content Curation que fem l'Eiva i jo, com a exemple també de com fer Content Curation sobre un tema. En aquest cas, el nostre tema és la pròpia Content Curation. No? I si volen, de totes maneres, el millor exemple possible, igual que per blogs els deia Maria Popova abans, per Scoop.it el millor exemple possible és en Robin Good, que és el gran mestre de la cura de continguts en Scoop.it. El seu té diversos tòpics, però el seu tòpic sobre aquest tema, que és Content Curation World, també és una demostració de com s'ha de fer un bon tòpic en Scoop.it. Per tant, el nostre consell aniria per aquí. L'altra gran eina molt utilitzada és Pinterest. Pinterest, a banda de que és una xarxa social utilitzada per moltes finalitats, és la gran eina per excel·lència d'aquest tipus a nivell popular i té aquest poder visual. Això simplement són les biblioteques universitàries espanyoles que tenen perfil en Pinterest, no? I veient, hi ha moltíssimes, no? I totes el fan servir, doncs, per diferents col·leccions de tipus visual. També investigadors o professors poden fer servir taulers de Pinterest per donar a conèixer els seus interessos. En aquest cas és un de documentació audiovisual. Alguns consells.
Tenen aquí un consell que és el que fem servir a la revista del professional de la informació, el nostre tauler de cites d'EPI, es diu així, cites d'EPI, en el qual agafem com comunicar el contingut d'un article. Agafem una frase d'aquest article i fem amb aquesta frase una imatge. I aquesta imatge és la que pugem a la xarxa social Pinterest. De tal manera que l'usuari del tauler entra per la cita i clicant aquí va a l'article. No? Aquest és un exemple que més ve al cas del conferenciant de primera hora del dia de l'Isidro Aguillo. No? Per tant, un dels primers consells és crear una imatge pròpia, per tant, més personal. No? És una manera d'afegir un toc diferent a Pinterest. I un altre consell és utilitzar el potencial visual per implicar els usuaris. Això és un exemple de biblioteca pública que a mi m'agrada molt, d'un bibliotecari que és Fernando Juárez, i que ha fet aquest tauler doncs, demanant als seus usuaris que recomanin un llibre. Doncs bé, això és una cosa també que està a l'abast de biblioteques de tot tipus, no només de biblioteques públiques. No? O qualsevol altra acció que impliqui als usuaris ser protagonistes. Perquè clar, el principal valor de Pinterest és el potencial visual, per tant, com aquesta imatge. Per tant, això, diguem-ne, recollir-ho i aprofitar-ho. Dues eines més ja per acabar. De manera més ràpida, Paperly, tot i que està molt denostada, principalment pels curators així més ortodoxos, està més denostada perquè és molt automatitzada, permet fer menys coses que les que hem vist abans, però té una facilitat de publicació molt, molt, molt bona i diverses biblioteques l'estan utilitzant. No? Per exemple, aquest és un exemple d'una biblioteca de la UB, la Biblioteca de Geologia de la UB, que té aquesta publicació molt interessant. L'interessant de Paperly, a banda, doncs, és que et genera un arxiu de publicacions que pots anar buscant. Sé que a molta gent no li agrada, o sigui, té molts detractors, jo no soc... reconec que m'agrada menys que d'altres que hem vist, però crec que té la seva utilitat i crec que per una biblioteca pot ser una eina molt útil. Quina és la clau aquí, els consells que es poden donar? Ser molt curosos en la selecció de fonts, perquè Paperly no permet després treballar molt a fons en la selecció de continguts. La selecció de continguts es fa prèviament aquí, en la selecció de fonts, perquè després Paperly et genera automàticament les publicacions a partir de les fonts que tu prèviament has seleccionat. No? Té un exemple aquí de la Biblioteca de Geologia, com els deia, i aquest exemple d'un bibliotecari canadenc d'Academic Librarian Review, que també va en aquesta línia de selecció de continguts per la seva comunitat, de la seva biblioteca. Una altra eina molt poc utilitzada és Storyfy, molt poc utilitzada, perdó, en el nostre àmbit, en l'àmbit bibliotecari, molt poc utilitzada, s'utilitza molt en l'àmbit de periodisme, s'utilitza molt, i s'utilitza també, o s'utilitza esporàdicament per explicar esdeveniments, per explicar events. L'exemple que poso és d'un congrés de revistes científiques, del congrés CREGS, i és un Storyfy del congrés CREGS. Storyfy el que permet és narrar coses, anar introduint peces de contingut d'una manera molt flexible. Té una flexibilitat total, per tant, amb Storyfy es poden fer virgueries, si es vol. És, com dic, així com Pinterest i Scoobit estan molt, molt utilitzades i es poden veure molts exemples en biblioteques, Storyfy hi ha poquíssims i són exemples molt puntuals. Aquest és un investigador de comunicació. I l'últim exemple d'eines, no, dos exemples d'eines és Twitter, cura directament en xarxes socials. Una de les coses que es pot fer dins d'aquesta estratègia de cura de continguts és publicar continguts directament en xarxes socials. En aquest cas, si fem aquest paper d'enviar enllaços a xarxes socials, la recomanació és que es facin aquests enllaços aportant valor. I aquí, en aquest post, si algú li interessa, dono algunes recomanacions al respecte. L'últim consell és no oblidar les newsletters. És l'últim consell. Les newsletters. Perquè el correu electrònic està vivint una segona etapa d'or en aquests moments. Sé que per molts és denostat també, per moltes persones que igual tenen el seu correu a diari inundat de missatges, però en aquests moments, especialment en l'àmbit de comunicació, s'està impulsant i jo crec que a diversos nivells, i l'exemple que poso el mateix exemple d'Aínia, que crec que ho està fent molt bé, d'aquest centre tecnològic, que destaca molt, quan entreu a la seva web, destaca molt que fan una newsletter amb notícies del sector i que si t'interessa et subscriguis a la newsletter.
La newsletter utilitzada de manera molt pensada, no inundant segurament diàriament de correus a la teva audiència, però una newsletter setmanal o, depenent del cas, quincenal, pot ser molt interessant. A veure, diària pot ser interessant si és una comunitat molt gran i es tracta d'informar els dies del dia. Segurament el sector en el que estem parlant, el sector nostre d'informació especialitzada, de recerca o acadèmica, parlaríem més aviat d'una newsletter setmanal, no? Però no oblidem les newsletters, perquè és un dels elements de difusió que en aquests moments s'està considerant molt. Jo en el món del periodisme, faig un petit apunt, que és un món que segueixo també molt de prop, en aquests moments el periodisme digital a Nord-Amèrica està vivint una autèntica d'or de les newsletters i molts productes s'estan focalitzant a fer bones newsletters. Per tant, diguem-ne, és un element que podem tenir aquí sempre de recurs, diguem-ne, a més del que hem vist abans. Tenir un blog i newsletter, o tenir un Scoop.it i newsletter. Això és un procés en quatre fases, no dona temps d'explicar-ho més, però he posat dos exemples d'aquest procés, les quatre fases. Aquest exemple és un exemple del món sanitari, del món dels fàrmacs, millor dit, els medicaments. Alerta de seguretat de fàrmacos és un producte de content curation que, a banda de veure el producte final, que és el que hem mostrat abans, perquè el que és fàcil veure és el producte final, no? Però veure tot el procés, com s'ha fet tot el procés, no és tan fàcil de veure. Això que s'ha posat aquí és la comunicació en un congrés, en el qual l'equip que ha fet aquest producte de content curation explica com l'ha fet i explica també les quatre fases que hi ha abans de search, select, sense making and share, quines fonts han utilitzat i quin ha estat el procés de selecció i de publicació de continguts. I l'últim exemple que els hi poso, i això, amb això ja sí acabo, és meu. És un exemple personal, però també igual es pot servir també d'indicació dels diferents tipus d'eines que faig servir. En aquest cas, a nivell personal, com a marca personal, és a dir, l'objectiu de la meva cura, de la meva activitat com a curador de continguts, com a content curador, és a dir, la marca personal d'una banda i el suport a la meva actuació, a la meva feina com a professor i com a investigador. Jo treballo sobre una sèrie de temes, no molts temes, perquè hem comentat que la content curation és la temàtica, jo treballo bàsicament sobre tres temes, content curation, que és la pròpia content curation, documentació a mitjans de comunicació i periodisme digital. Són tres àmbits de recerca. I sobre aquells, doncs, he establert una sèrie d'eines i com treballo en cada eina. Per fixar-nos doncs, en la fase 3 de sense making, que és la diguem-ne més rellevant, o que jo he destacat d'una manera més rellevant, combino la informació en temps real, la curation en temps real de Twitter, en coses amb una de publicació mitjana i altres de publicació llarga o lenta, que són articles i papers. Jo, per tant, aquí també, com a investigador, també conto els articles que faig cada X temps, dels quals incorporo una secció de cura de continguts. O, per exemple, un article que és estrictament de cura de continguts que faig cada any, que es diu Premsa Digital End, que faig com una mena de resum del que ha passat en el món del periodisme digital en aquell any, i en el qual, durant tot l'any, vaig recopilant fonts, vaig enviant continguts d'aquestes fonts en Twitter o en altres llocs i al cap de l'any faig un article, faig un paper d'això. Doncs diríem que seria un exemple de l'utilització d'eines en les diferents fases i l'última fase doncs, serien totes les xarxes socials, totes les que vulgueu, incloent, com deia abans, el correu electrònic. Bé, si els interessa més informació, doncs el nostre web, loscontentcurators.com, els nostres llibres. I ha estat un plaer tenir aquí les meves referències. Estaré encantat de parlar amb vostès aquí, no sé si dona temps, o també virtualment o quan vostès vulguin. Moltes gràcies.